L'emissora municipal de ràdio de Mislata ha iniciat una nova temporada amb 12 hores de programació de 12 del matí a 12 de la nit i els 7 dies de la setmana, amb una oferta variada i per a tots els gustos. L'eix vertebrador de la graella tornaran a ser els continguts informatius en format butlletí, com explica Ivan Esteve, director de mitjans de comunicació. Com en anteriors temporades, l'eix vertebrador de la nostra programació són els butlletins informatius que oferim a cada hora en punt, un espai de 5 minuts que es diu Mislata en punt i que oferim tota la informació local, informació de servei públic a la ciutadania, que enguany com a novetat el que anem a fer és alternar aquests informatius diaris amb un microespai de 5 minuts elaborat i produït per la xarxa municipal d'emissores valencianes. És un espai que repassa les efemèrides del dia i, per tant, a cada hora en punt, a la programació de Mislata Ràdio, alternarem tant els butlletins informatius com estos microespais de la xarxa. Des d'octubre i fins a finals de juny, Mislata Ràdio emetrà a través del 88.8 de la freqüència modulada i en streaming des de mislataradio.com. De la programació de Mislata Ràdio destaca un any més la seva rica oferta de continguts musicals especialitzats. A més de programes històrics de l'emissora com Sac de Xemecs o Good Rock and Roll Tonight, hi haurà un parell de programes nous, Onda Eurovision i el Divan Musical. Tampoc faltaran els programes esportius com Falta Personal, els programes culturals com la Ràdio en Col·lectivo o programes per a cinèfils, entre altres originals propostes. Aquesta varietat de programes amb diferents continguts són produïts en els estudis de Mislata Ràdio, situats en la 5a planta de l'Ajuntament, però també hi ha 3 de producció externa i compartits per les altres ràdios. La major part dels programes que emetem són programes de producció pròpia que s'elaboren i se graven en els estudis de Mislata Ràdio, en la 5a planta de l'Ajuntament de Mislata, i altres són programes que elaboren, que produeixen altres emissores de la xarxa municipal d'emissores valencianes i que nosaltres compartim i emetem també a través del 88.8 de la FM. Mislata Ràdio comptarà amb una programació plural, diversa i heterogènia, feta amb la màxima il·lusió per part de l'equip de professionals i la llarga nòmina de col·laboradors que conformen Mislata Ràdio. Tota la informació i les novetats es poden consultar a la web mislataradio.com i mitjançant les xarxes socials. Per a seguir Mislata Ràdio, us convidem a tots a escoltar-nos a través del dial, del 88.8 de la freqüència modulada. També ens podeu escoltar a través d'internet. La nostra web és mislataradio.com i ahir, a més, oferim no només la possibilitat de conèixer tots els nostres programes i la graella, sinó també de seguir l'emissió online a través de streaming. I per últim, vos convidem a tots, si voleu seguir atents a les novetats de Mislata Ràdio, a seguir-nos en les xarxes socials. Tenim perfil en Facebook i en Twitter i ahí podeu seguir tota la informació de l'emissora. Els propers 5 minuts seré qui vos acompanyi en el repàs a l'actualitat local més destacada, però abans d'arrencar amb titulars...